El 1989 era la primera vegada que Convergència guanyava Cardedeu en unes eleccions generals. Havien passat tres comicis consecutius, els del 1977, 79 i 83, amb hegemonia del Partit Socialista Obrer Espanyol. Després, socialistes i nacionalistes es van anar tornant la victòria de les eleccions al nostre poble, als anys 90 i 2000. El Partit dels Socialistes de Catalunya, 117, Convergència i Unió 349. Comencem amb un nou inici del panorama polític a Catalunya i a l'Estat espanyol, un panorama que ha fet vibrar molta gent. La primera victòria del PP a l'Estat espanyol el 1996 va passar desapercebuda pràcticament a Cardedeu. En aquella ocasió, Convergència i el PSC van empatar pràcticament en nombre de vots. Feia només dos anys que el Partit Popular tenia representació a Cardedeu. El Partit Popular ha estat el guanyador a nivell de l'Estat espanyol de les eleccions generals d'aquest any. Per això avui, a l'entrevista de l'informatiu, hem convidat el president d'aquest partit aquí a Cardedeu, el senyor Alfred Prenyanosa. Hola, bona nit. Bona nit. Felicitats. Moltes gràcies. Un panorama divers pel Partit Popular, una majoria estreta a nivell de l'Estat espanyol, un estancament a Catalunya i a Cardedeu, tercera força política, més o menys com les darreres eleccions. Està satisfet vostè amb aquests resultats? Com persona estic molt content, molt satisfet. De com han anat les eleccions, en primer lloc, dono les gràcies a totes les persones de Cardedeu que han votat el Partit Popular. I de l'inici de l'era del Partit Popular espanyol, què en pensaven els cardedeuencs? Doncs que ens han guanyat de molt poc i que es pensaven que guanyarien de molt més i se sembla que els que han guanyat han sigut una altra vegada els socialistes. Home, m'he hagut de conformar, però m'hagués agradat que hagués... Bueno, pel partit de Convergència i Unió estic molt contenta, això sí. Però m'hagués agradat que el socialisme hagués prosperat més, vaja. Perquè el PP, vamos, res, res. Ni en pintura, a casa meva, vaja. Ah, estupendos. Sí, són els que van bé per Catalunya, per tant, ha anat bé. El PP ha retrocedit, que és el que interessava, ha retrocedit amb el que ells tenien de previsió, per tant, ha anat estupendament bé. És a dir, és un resultat que si aquí tenim una miqueta de seny i allà també, el futur es presenta bé. Hombre, no me gusta mucho, la verdad. Lo único que por lo menos no han ganado el PP, porque no me gusta la derecha. Ya me han dado muchos años y aunque sean diferentes, no. Espero que, mira, por lo menos hay bastantes ganadores. Ninguno ha salido de mayoría absoluta, pero vaya, a ver si entre todos arregla algo, ¿no? Els naturals, doncs, que en principi ha sortit el que crec que havia de sortir. Un petit canvi, però el que ha anat bé és que no hi hagi majories per ningú. Hombre, pues es que, no sé, me parece que estaban un poco esperados. Lo único que quizá ha habido un poco de sorpresa, porque no creo que el PP se esperara este resultado. Me parece que esperaban un poco más. Y los socialistas un poco menos. Pero vaya, está dentro de lo que me parece que se esperaba todo el mundo. No sé, amb això estic totalment apolític. Cap, no m'interessa. Mira, jo més que pensar, el que espero és que les coses vagin millor. Vull dir, que estigui dalt, francament, m'és igual. Jo el que vull és que econòmicament les coses funcionin i tiri tot endavant. De veritat, tan bons o tan dolents poden ser uns com els altres. Estic contenta del que ha passat aquí a Catalunya. Vull dir, em sembla que reflecteix bastant el pensament de la gent en contra del que ha passat a Espanya. Estic verdaderament disgustada. Em sap greu haver perdut... tenir un govern més progressista i canviar-lo per un govern de dretes. Si hagués estat com aquí a Catalunya, doncs, hauria estat bastant més contenta. Aquí tenim la sort que hi ha més partits que reflecteixen tot el pensament de tothom.